Bueno, la veritat que sí, que no és el que volíem, està clar, no estem contents, la veritat. Jo crec que entrem bé als partits, que tenim bones ocasions, que no les materialitzem, potser, que és el que ens falta, i amb la dinàmica que portem, qualsevol errada que fem, ens l'estan pagant, fent molt cara als rivals, i després anar a remolc sempre és molt difícil. Sí, la veritat que, bueno, el món del futbol diuen que el gol és el que mana, no? Que, com es diu sempre, el gol vale mucho dinero. Aquí és el reflexe, no? El gol és la clau del futbol, no l'estem fent. Jo crec que, a veure, preocupació, entre cometes, perquè sí que creem moltes ocasions, i el problema seria si no creéssim ocasions. I res, hem de continuar, la Lliga estava molt igualada, el Santa Coloma també punxa, l'Atleti Escaldes guanya, l'altre guanya, aquest any sembla que la Lliga serà molt ajustada i hem de continuar lluitant.